Bé, bona tarda, benvinguts a l'acte polític públic d'Esquerra Republicana de Catalunya, reagrupament independentista per les eleccions municipals del proper 22 de maig. Sí, he dit eleccions municipals. En 10 dies estarem escollint els nostres regidors i l'alcalde de la ciutat de Terrassa. I la veritat és que més enllà dels que hi estem posats i que ens dediquem aquests dies a fer campanya i a fer política, l'ambient d'eleccions no hi és gaire a la nostra ciutat. Per això, segurament hi ha molts motius que venen de lluny i que ara no entrarem a analitzar. Però és evident que estem immersos en una crisi econòmica, en una crisi financera, una crisi social, de valors, segurament també d'una forma clara en una crisi energètica i també en una crisi política, que avui segurament i des d'aquí no toca parlar-ne gaire. Sí que és cert, però, que tenim un problema amb el sistema econòmic d'una forma clara, també és cert que tenim un problema amb el sistema polític. Crec que tenim un tercer problema, que és la percepció que té la ciutadania de la gestió pública. Crec, sincerament, que si féssim passos endavant, si fóssim capaços de solucionar aquest tercer problema, aquest problema que deia, de la visió que té el ciutadà de tot el que té a veure amb el públic, segurament seria molt més fàcil solucionar els altres dos problemes. Perquè el ciutadà, segurament, els ciutadans tindríeu més confiança, ens sentiríem més segurs, ens sentiríem més protegits, segurament seríem més proactius i estaríem disposats a portar el nostre granet de sorra per fer que tot funcionés millor. Totes les eleccions són importants, ho diem tots sempre quan s'acosten unes eleccions. I normalment és cert, perquè en unes eleccions, us ho creieu o no, decidim quin camí seguim fent i com el seguim fent. La ciutat que tenim ara, en aquests moments, tot el bo que té la ciutat de Terrassa i tot el dolent que té la ciutat de Terrassa no és fruit de l'atzar, és fruit de les polítiques públiques que s'han decidit en els darrers anys. I per això aquestes eleccions són importants de veritat. Els propers dies i mesos s'han de prendre decisions importants pel futur de tots nosaltres, pel futur de la ciutat de Terrassa. Decisions vinculades a la salut, decisions vinculades a l'educació, a la cultura, a l'economia. Algunes ja les hem vist, algunes ja se'ns han apuntat en aquests darrers mesos. Que ningú es pensi que és obvi, que ningú pensi que se sap el que és prioritari. No és evident el que és prioritari. No tothom té les mateixes prioritats. Per nosaltres, la prioritat és la qualitat i no és la quantitat. Nosaltres no volem ser la segona ciutat de Catalunya en nombre d'habitants, volem ser la primera en qualitat de vida. Per nosaltres és prioritari la cultura. Una ciutat rica en cultura i en oci és una ciutat, per definició, més culta i més preparada per avançar i per innovar. Per nosaltres és prioritari l'educació. Una ciutat amb equipaments educatius de primer nivell és una ciutat rica, és una ciutat amb present i amb futur. Per nosaltres és prioritari la salut. Una ciutat amb equipaments de salut avança més cohesionada, avança més en camí del benestar, avança més en el camí de la convivència. Per nosaltres és prioritari l'ocupació, és prioritari l'economia. Una ciutat amb cultura, una ciutat amb equipaments educatius de primera, una ciutat amb equipaments de salut al nivell que se'ns demana en aquests moments, una ciutat amb equipaments de benestar amplis, és una ciutat rica, és una ciutat que demana a crits que les empreses puguin venir i es puguin inserir en el seu territori. És una ciutat atractiva i és més fàcil que les empreses vinguin, que es creïn llocs de treball. No podem acceptar que amb la història de la crisi real, una història real, però no podem acceptar que amb la història de la crisi es facin passes enrere de tot el que té a veure amb el que coneixem com a estat del benestar. No estem d'acord i no estarem d'acord amb decisions polítiques que sota el paraigües de la gestió eficient,
de l'eficàcia, de l'eficiència, del govern dels millors, vagin en contra del benestar. Tampoc estarem d'acord amb les polítiques que sota el paraigües d'un fals progressisme i d'un fals benestar ofereixen serveis gratuïts més a prop del clientelisme que del sentit comú. I el sentit comú és el sentit que sempre ha de guiar l'acció pública. Nosaltres, Esquerra i Regrupament, som la centralitat política en aquesta ciutat. Entre els que ens ofereixen un canvi buit de contingut i ara per ara molt vinculat al Partit Popular i entre el que ens diuen que tot és fantàstic i tot funciona bé i que ha de continuar tot igual. Nosaltres parlem de tot i parlem amb tothom. No tenim prejudicis. Som gent oberta, que arribem a acords i els complim, que sabem sumar, que sempre hi som. Oferim transparència, oferim escoltar molt, oferim empatia, treballar molt i dur. El nostre objectiu no és simplement guanyar, és convèncer. Segurament el que oferim en aquests moments, en els moments actuals, pot semblar poc, però també segurament no enganyem mai. I nosaltres som independentistes, ho som i intentem explicar-ho. I ho som, i a mi m'agrada dir que ho som, evidentment que ho som. Per necessitat, sí, però també per convenciment. Perquè la independència d'aquest país segurament passa per ciutats com Cadaqués, com Castellfollit de la Roca, com Puigcerdà, però també passa per ciutats com Terrassa. I quan passa per ciutats com Terrassa vol dir que passa pel barri del centre, vol dir que passa per Can Aurell, per Vallparadís, però també passa pel barri de Montserrat, pel barri de Sant Llorenç i pel barri de les Arenes. I això és el que som nosaltres. I no només oferim, també demanem. De la situació actual ens sortirem tots junts o no ens sortirem. I perquè això sigui així, ens hi hem de posar tots. Un moment. Quan el vent bufa a favor, tot és molt fàcil. Qualsevol pot dirigir la nau. Quan bufa en contra o no bufa, cal remar i cal remar molt. I no ho podem fer sols. Necessitem molta gent. Necessitem a molts de vosaltres que ens ajudeu a remar. Quan més siguem, més remarem i més avançarem i més ràpid ens en sortirem. Visca Terrassa, visca la llibertat! Bé, tot seguit passo la paraula al Joan Ridao. Joan Ridao és secretari general d'Esquerra Republicana de Catalunya i portaveu del grup parlamentari d'Esquerra al Parlament espanyol. Una persona que ha remat amb el vent a favor, ha remat amb el vent en contra i fins i tot ha remat quan no fa vent. Joan, aquí tens el rem.